Pues vostè ha estat taxatiu que tothom pagui un 10% d'impostos. Pues miri, jo no estic d'acord. No estic gens d'acord. I sap què? El 75% dels assalariats al país no paguen IRPF. I estic molt content que així sigui. Perquè són els salaris més baixos, perquè són salaris que han de ser efectius i que han de poder tenir doncs, el poder adquisitiu de la família a mantenir-lo. No vull que aquestes famílies paguin un 10%. No vull que aquestes famílies paguin una pressió fiscal del 10%. Entenc que segurament l'he mal interpretat, tot i que la frase era molt taxativa, que tothom pagui un 10%. Doncs no, miri, des de Demòcrates per Andorra, des de Liberals, des de Ciutadans Compromesos, no estem d'acord amb això. El que estem d'acord és amb una pressió fiscal baixa i, a més, que aquelles famílies, doncs, que aquells assalariats amb salaris més baixos doncs, no hagin de pagar l'impost sobre la renda de les persones físiques.